Marina Benavent, de 84 anys, ha estat la primera persona en rebre la primera de les dues dosis que conformen la vacuna de Pfizer-BioNTech contra la Covid-19. És resident al centre, juntament amb Vicenta Vega, de 87 anys, i la infermera Maria Rosa López, de 64, han estat vacunades aquest diumenge al voltant de les 3 de la tarda. En total es van vacunar 124 persones allotjades a la residència Sabadell-Gent Gran i s'espera vacunar gairebé un 70% del personal sanitari del centre. El missatge de la Marina ha estat clar. Espera que la vacuna acabi en tot plegat. Un crit a l'esperança al qual també s'hi ha aferrat la resta de persones presents a l'acte, però sempre mantenint el seny i la prudència. Hem d'estar molt contents, hem de ser molt feliços d'estar en aquest moment i alhora hem de ser molt conscients de que hem de seguir estant molt atents al compliment d'aquestes mesures. Molt temps de lluita i de combat i en la que hem viscut moments molt dolorosos i extraordinaris, sobretot, com us deia, en aquests espais de residències de gent gran i en els hospitals, però tenim aquest motiu per somriure i per l'esperança. A partir d'aquest dimarts, la vacuna es desplegarà a tot el territori de la regió metropolitana nord mitjançant 5 equips de vacunació. L'objectiu principal és protegir els col·lectius de risc de les residències i el seu personal sanitari. Anirem començant amb la vacunació en residències grans i residències verdes i, per tant, anirem fent tot aquest taca d'oli perquè necessitem protegir a les persones que estimem més i, a més, que són les més vulnerables perquè no tornem a repetir una situació com la de la primera onada i per això necessitem que el nivell de vacunació de grup sigui molt alt. Aquest percentatge del 80%. Des del centre s'ha manifestat que es tracta d'un moment històric i que s'ha comptat amb el suport total de totes les institucions. També des de l'Institut Català de la Salut s'ha agraït la col·laboració de la residència. En total s'espera que a Catalunya arribin 60.000 vacunes cada dilluns i si es mantenen aquests estàndards logístics, poder administrar la primera dosi al col·lectiu de residències i personal sanitari que hi treballa en un termini d'entre 10 i 15 dies. Segons el Departament de Salut, l'objectiu és tenir tota aquesta població vacunada al mes de març.